presentarem aquests plafons magnífics que són la veu de molts escriptors tarragonins que han escrit sobre el mar, poetes sobretot, i hi ha un fragment també de la Aurèlia Capmany, aquella novel·la que té magnífica que parla de Tarragona, l'altra ciutat, i que em sembla que l'hem de reivindicar. Tarragona està d'enhorabona. Aquest dematí s'ha presentat la segona edició del Festival de Poesia. Aquesta tarda hi haurà la presentació doncs, dels plafons de Mar Rosselló, el quart parc poètic, i crec que podem estar molt contents com a ciutat, una ciutat literària. Per explicar-nos el projecte i una mica l'espai on som, li hem demanat a la Fina Tudó, que és del grup de treball Veus de Dona Tarragona i de la PEC, l'Associació de Professionals Estudiosos de Llengua i Literatura Catalanes, que ens expliqui una miqueta doncs, com s'ha gestat el projecte i on som, que és el que ara llegirem. Quan vulguis, Fina, gràcies. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Molt breument, tampoc no cal que us expliqui a vosaltres que molts ja coneixeu quina és la trajectòria de tots aquests parcs ecoliteraris que hem anat construint i donant al públic, als tarragonins i tarragonines i a tothom que vulgui des de l'any 2022. Per tant, ja, la majoria ja portem una mica de trajectòria. Dit això, primer de tot, el que m'agradaria ressaltar és que aquest és el quart dels projectes que presentem d'aquesta conjuminació entre el que és els parcs, la naturalesa i la literatura. I crec que això s'ha de remarcar molt i molt, perquè els llocs, els espais, ja tenen valor per ells mateixos. Això crec que tothom ho sabem veure i ho sabem valorar i ho sabem gaudir. Però si a més amb aquests espais li donem un valor afegit, que és el de la literatura, a més el de la literatura majoritàriament de dones i de dones de Tarragona, llavors ja es multiplica per no sé quant aquest valor de cada un dels espais. Insisteixo, tothom sabem veure la part natural, però potser la part cultural o literària, si no la mostrem, és més difícil de saber-la veure, o com a mínim al públic en general penso que li costa més de saber-la valorar. Per tant, això és molt, molt d'agrair i s'ha de posar en valor. Aquests quatre espais que ja s'han presentat i s'han donat al públic, com tots bé sabeu, són el primer, que es va mostrar al març del 2022, el que va iniciar aquesta ruta ecoliterària és el del Camp de Mar, relacionat amb els arbres que hi ha en aquell entorn. El segon, l'octubre del 2022, si m'equivoco amb les dates ja m'ho direu, a l'octubre del 2022, el del Parc de les Granotes o de l'amfiteatre, com li vulgueu dir, i amb els autors clàssics parlant de Tàrraco, com no podia ser d'una altra manera. El tercer, el març d'aquest any, del 2023, el del Parc de la Ciutat o de la Quinta de Sant Rafel, lligat amb el que és la literatura infantil i la natura. I el quart d'avui. El quart, a veure, què ha de ser? La mar, Tarragona, amb el mar, la Tarragona vista des del mar, la mar a Tarragona. I aquest és el que avui mostrem i posem en coneixement de tothom que ho vulgui veure. Dit això i remarcant molt i molt la importància d'aquesta conjuminació natura i literatura, una segona qüestió que m'agradaria ressaltar també d'aquest projecte és el fet de tenir com a referent escriptores, bàsicament, de Tarragona. També en aquest cas s'hi ha donat entrada a escriptors, però tots ells de Tarragona o molt relacionats amb la ciutat. En són 10, igual com en els altres parcs, són 10 autores i algun autor que figuraran en aquests plafons que després veurem i recorrerem. Estan organitzats, ja ho veieu, aquest és el plafó d'entrada.
a la part del Mar Rosselló hi ha un altre plafó d'entrada, com és natural, on estem situats hi ha el que diríem dues entrades naturals. La del passeig Rafael de Casanovas, situat en un lloc molt emblemàtic de Tarragona, enfront del cementiri dels Xans, un lloc que jo no sé si el coneixeu, suposo que sí, que tothom el coneix, perquè si no és digne d'una visita. A més, és un punt quasi únic a l'Estat i a Europa, per tant, val la pena. I l'entrada aquesta on estem situats, que és enmig dels dos fortins, Fortín de Sant Jordi, Fortí de la Reina, que també, com és ben conegut, són el que s'anomenava al segle XVII i després, posteriorment, al segle XVIII, la segona línia de defensa. Veiem les guerres de successió i del francès, va convindre d'avançar els que eren els fortins més acostats a la ciutat de Tarragona. Els podeu resseguir davant de la muralla. Aquest era, insisteixo, la segona línia de fortificacions. Cara a mar, cara al port, cara a la platja del Miracle, cara a la platja dels Cossis, un espai fenomenal, magnífic. Quines són les autores i els autors que, amb una generositat impressionant, ens han o bé cedit les seves obres que ja estaven publicades o que han fet obra, poemes, expressament per aquesta ocasió. I aquest sí que ho llegiré perquè si em deixés algú seria imperdonable. Tenim els dos plafons de les entrades, Lourdes Malgrat i Montserrat Abelló. I els altres són l'Olga Xirinax, nostra estimadíssima, que avui m'han dit que és el seu aniversari, Isabel Ortega, que després també ens llegirà, la Maria Aurèlia Capmany, Adrià Targa, Pol Guasc, Roser Guasc, que també després ens llegirà, Glòria Coll i Cinta Molet, que també després ens llegirà. D'aquests hi ha, com he esmentat, hi ha els dos plafons d'entrada per cada un dels accessos d'aquest parc i vuit plafons més que estan repartits i que després recorrerem. Ja per no allargar-me massa més, dir que les il·lustracions les comentarà, suposo, les ha fet l'arquitecte, il·lustrador, Edu Polo, que suposo que també ja li heu vist alguna coseta per les parets de Tarragona, de la nostra ciutat. Remarcar, ja dic, per no allargar-me més, el fet que donar a la ciutat aquest valor afegit als llocs públics, als espais, als parcs, té una infinitat de beneficis. Què m'interessaria de remarcar? Primera, que és una manera d'adequar, d'humanitzar, de posar a punt espais que potser no tenien l'estat de conservació i d'higiene i de bondat que hauríem de tenir. Segona, hi ha una relació entre entitats de la ciutat que, si no és per algun projecte en concret, costa molt d'establir aquestes xarxes. Concretament som a PELC, Òmnium Cultural del Tarragonès, Casa de les Lletres, quina era l'altra? Escola de Lletres i Veus de Dona a Tarragona. No? Tota aquesta xarxa literària o cultural, o com que vulgueu dir, hem tingut la possibilitat de conèixer-nos, de treballar i de portar a terme un projecte que s'ha materialitzat. Això és infinitament beneficiós tant per les entitats com per la ciutat en general. I bé, només acabo dient que moltes gràcies, que trobo que és un camí que s'ha encetat, que potser s'hauria ja d'haver pensat abans, però benvingut sigui, el fet de valorar el que és la literatura. Entenem que és el bàsic i cuidar el patrimoni literari és tan important com cuidar qualsevol altre patrimoni. I a Tarragona, que sabem què és cuidar un patrimoni històric, penso que tenim els referents i les eines per conservar també els altres patrimonis, en aquest cas el literari, cultural o com li vulgueu dir. Moltes gràcies.
Bé, gràcies a tots i tothom que ha vingut. Estic molt emocionada, és el quart Jardí Poètic. És una idea, us explicaré una mica com va anar. A les meves mans va caure un llibre que es titulava Dones, arbres i poesia, d'una mestra mallorquina que dona classes a Barcelona. I va fer aquest repte amb els seus alumnes, triar poesies inspirades en les alzines, els pins, les palmeres. Em va semblar una idea molt bona. I vaig parlar amb la Rosa Maria Codinas i amb ella, que és molt entusiasta, doncs vam fer una mica de recerca. Hi ha altres ajuntaments que van fer aquesta acció als parcs, jardins poètics. Ara ja podríem dir que més que un jardí poètic és una ruta literària, perquè ja són quatre. I bé, us agraeixo la vostra generositat. Les dones tenim molt a què dir, ara també els homes. Maridar la poesia, les lletres amb la natura, crec que és una bona sintonia i tenim moltes idees. El següent parc hauria de ser, en teoria, s'acaba el mandat. Jo no estic inaugurant res, estic com Elvira Vidal aquí. Dono les gràcies a Manel també i a tots vosaltres que heu vingut. El proper, com deia, m'agradaria que fos el parc del Francolí i que estés inspirat amb els ocells, com no podia ser d'una altra manera. Aquí mateix la Isabel té un jardí nou d'estrena i ara també em deia, per què no en fem un allà, no? A la Llevantina, per què no? Inspirat amb el bosc mediterrani que tant no ens estimem. Dono moltes, moltes gràcies a tothom que ha participat, Veus de Dona, Apell, Òmnium, Escola de Lletres i a tots, totes vosaltres que de manera individual heu perdut el vostre temps i heu posat tanta il·lusió a fer això que es veu, el resultat és magnífic. Moltes gràcies. Jo volia dir que em sap greu perquè és que no ha pogut ser així, però excuso l'assistència de la Lourdes Malgrat, que avui per motius d'agenda ha estat impossible que fos aquí entre nosaltres. I a més, doncs, tenim poetes, Pol Guasch, en aquests moments és a una residència literària a Granada, la Glòria Coll està recitant al Festival de Poesia de Barcelona, l'Adrià Targa té un recital aquesta tarda i ha estat impossible que vingués. Per tant, agraïm moltíssim les escriptores que han fet aquest esforç i que ara llegiran la poesia. Em sembla que no em deixo ningú. No. I ara sí que volem que l'Edu Polo ens expliqui el procés de creació de la il·lustració. D'acord? Edu, sisplau. Bé, bona tarda. Bueno, era un projecte que tenia la seva dosi de dificultat, no? Són 8 poemes diferents que sí que tenen com a fil conductor el mar, però apareix de formes diferents, el tema s'enfoca de formes diferents, van lligats amb temes diferents i són d'autors diferents. Per tant, vaig pensar que cada il·lustració, tot i que totes guardessin un rerefons comú, un estil comú, perquè s'entengués que formen part de la mateixa ruta, diguem-ne que cada il·lustració havia de néixer autònoma de l'altra il·lustració, inspirada només en el poema. I il·lustrar un poema crec que també és una tasca difícil, perquè un poema ja de per si és un missatge molt abstracte, molt personal també, i llavors cada lector se'l pot fer a la seva mida, i creia que en aquest sentit les il·lustracions no havien d'estrènyer en aquest sentit el significat o el missatge del poema, sinó que havien de ser un acompanyant amb la mateixa dosi d'obertura i de... no sé, aquesta, ja ho veureu, les il·lustracions tenen un punt oníric o un punt abstracte, i creia que havien de ser així per no matar el significat del poema, perquè poguessin conviure amb el poema, però no condicionar el que el lector pogués rebre del poema, una mica per no superposar-se a la feina del poeta. Més o menys aquest és el que he intentat. Si voleu, ara anirem avançant amb els plafons, doncs ja anirem desvetllant les il·lustracions també.
demanat al Joan, Joan Chavarria, d'Òmnium, que fes el tancament dels parlaments i que llegís un text en nom de totes les entitats que hem col·laborat en aquest projecte. Sí, l'Elvira em recorda una cosa molt important, no?, dels plafons, que són de fàcil accessibilitat, no?, d'alçada, i que a més doncs, estan preparats perquè pugui passar tothom i llegir-los, i bé, que tinguin perdurin molt de temps. Sí? El codi QR, sí. Sí, ja, i ara els anirem passant, no? Es pot posar al mòbil i tenim les veus de les poetes gravades llegint el seu poema, excepte en algun cas que no podia ser, i ho hem fet entre les entitats. Ara el Joan doncs, farà el tancament en nom de totes les entitats i us volem donar les gràcies per ser aquí. Gràcies. Doncs fem aquest epíleg momentani dels Jardins Poètics i volem expressar que les entitats que hem col·laborat amb l'Ajuntament de Tarragona per dur a terme aquests projectes de Jardins Poètics, que tal com hem anat dient som la PEC, la Casa de les Lletres, Veus de Dona de Tarragona, l'Escola de Lletres de Tarragona i l'Òmnium Cultural del Tarragonès, volem manifestar-vos que amb la presentació avui d'aquest nou jardí poètic arran de mar hem fet que la ciutat de Tarragona gaudeixi en els seus espais verds i paisatgístics d'unes rutes literàries amb aportacions poètiques i textuals d'escriptores i escriptors representatives de la ciutat, del camp i de les nostres comarques. Tal com també ja ha explicat abans la Fina, vam iniciar els Jardins Poètics al Camp de Mar la primavera del 22, on doncs, tots podem gaudir, passejar, seguint les lectures poètiques dels arbres amb veu de dona. Vam seguir a la tardor al Parc de les Granotes, on ens il·lustren els clàssics llatins amb els seus elogis sobre la terra corromana amb l'incomparable marc de l'amfiteatre de Fons. A continuació, ja el 2023, a l'inici d'aquesta primavera, al Parc de la Ciutat, on l'interès i l'estima dels germans Puig i Valls per la natura ens va inspirar per fer un recorregut poètic on els xiquets i xiquetes descobriran poemes i cançonetes que els conviden al joc a endevinar els arbres i jugar amb les paraules. Una proposta també que doncs, la setmana que ve ens reunim a l'IMET amb els tècnics, és una proposta molt llaminera, que es podrà desenvolupar amb una guia didàctica per a les escoles, els mestres, la guingueta amb les famílies i que pot entrar a formar part del pla d'entorn. I de moment tanquem avui, aquí, a la Pineda de Mas Rosselló Fortins, en aquest entorn singular on els passejants hi trobaran històries i sensacions lligades a la mar Mediterrània. Queden projectes per fer, tal com hem dit abans, no? Com el Parc de Francolí, amb els moixons i aus característiques, o també el del port, i d'altres que puguin sortir. Esperem que aquesta iniciativa de fusionar cultura i natura continuï endavant i puguem gaudir tot l'any d'uns espais en què la paraula, la reflexió, l'art, la literatura facin una ciutat més amable. Gràcies. Donant les gràcies al Departament o a la Conselleria de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Tarragona perquè ha tingut la sensibilitat de tirar endavant un projecte literari, en aquest cas concret poètic, i creiem que això no passa cada dia, no? Tenir un ajuntament en què ens aposta per la cultura i en diferents departaments doncs, sempre és important i val la pena. Per tant, moltes gràcies. I moltes gràcies també a tots els que hi heu col·laborat
Tenim, doncs, representants aquí de l'Escola de Lletres. Gràcies, Maria, de tota la feinada que heu fet de gravacions, d'Òmnium Cultural, de la Casa de les Lletres, de Veus de Dona i de la PELC. I res més, ara sí que comencem l'itinerari, anem seguint i llegirem els poemes, vaja, ens els llegiran les pròpies escriptores, que crec que això és un luxe que no passa cada dia. Gràcies a tots. Bé, mireu, comencem aquest itinerari. Jo no sabia que havia de llegir, però com que comencem pel poema de l'Olga, que avui justament fa 87 anys, però tenia compromisos i ja em va dir que una abraçada a tothom que hi fos, però que ella no hi podria ser. Doncs com que vaig tenir el goig de poder gravar el seu poema, doncs l'Anna m'ha encarregat de llegir-vos el ara. Estesos a la sorra, nus del tot, sentíem l'urgent desig de començar el viatge cap a altres platges de llum groga que ens cridaven a l'altra banda dels cristalls de l'èxtasi. Les ones de la sang, quan callava el sexe, fugien del cos tot l'as. S'arrossegaven per terra, s'enlairaven tremoloses com el baf calent, pujaven roques i marges i s'escapçaven mossegades pel tren d'un quart de set. Talment com un soroll fantàstic eixies de l'aigua, totes les llums de ponent fent-te gràcia del seu esclat, les ones de marbre rosa alçant un escambell als teus peus basats de blau. El teu cos, així, efímer, dura a la meva vista el temps de quatre passes. Sí. Mar, la paraula. En el moment esquiu que neix el dia, em pregunto enfront d'aquesta panxa ampla si és Tiamat la causa, aquella deessa antiga, o és el propi cel d'una ensolcida. Em pregunto si dir mar, mare o vida a aquest vaixell de cor obert que et deixa i et crida. Davant d'aquesta quimera d'immensa ferotgia, canto la seva fortor que brama i assota el roquís, nit i dia. Espri comís, amorrat com l'esquena d'esclau, avesat a la sanguina. Em pregunto si sóc instint pur d'aquesta aigua deixondida o sac de vell entorn massa quantitativa. I em pregunto si això és un palíndrom de ram amb un esquer de pinassa i matissa, o ofertori d'un miracle que refà cada dia. En aquest punt, mar i terra, amb el vincle etern d'una noble senyoria. Vast imperi de la llum, tou de sal i nostàlgia, mediterrània, sempre fent i desfent amb la pruïja inquieta d'una corredissa. Aquest tremol viure de l'aigua. Imagino aquest lloc, aixut i cru, sec i pervers a la veu, si no fos per una síl·laba franca. Mar. És com un fetus, és com si fos un naixement del propi mar. És això el que tu has volgut fer? Dit en altres paraules, però sí. Què és el que has volgut dir aquí? Segurament... Jo he agafat això, com que més lliure, és abstracte, i també hi ha aquesta cosa onírica que has dit, que sí, que és de somni, que és de fantasia. Jo he agafat com si sortirés del mar, perquè hi ha el mar per tot arreu, i aquesta persona és aigua, no? És mar. Això és el que volia dir. Sí, en certa manera, sí. Aquest, de tots els poemes, aquest igual és el més teòric, és el que reflexiona de forma més teòrica sobre les connotacions del mar en si. Llavors,
vaig començar a dibuixar una dona així amb mirada perduda, no? Volia que estigués mirant al mar, en certa forma, com reflexionant de tot això, i quasi de casualitat li vaig enmarcar el cap amb un traç blanc, i llavors vaig pensar, hòstia, aquest traç blanc podria ser una ona, i llavors per mi que el cap quedi enmarcat per una ona, és com que tanca una mica el cercle, bueno, i evoca això de tu veus que la noia està amb la mirada perduda, no saps cap a on, no tens què estar pensant, però la composició, la onada se superposa al cap, llavors això tocava de tancar. I el fet de pintar-la de blau, perquè la vaig pintar de 40 colors i al final la vaig deixar blava, pues era per això, perquè la vas encertar. Sí, era perquè s'acabés d'entendre tot junt. La vas encertar. Jo veig naixement aquí. Veig un naixement, veig una al·lusió al fetus, com si fos realment una panxa, també surt la paraula panxa, que és com a naixement, com a nàixer d'aquí, no? L'origen, no? Jo he vist, i aquest noi, que ha agafat el poema, se l'ha estudiat, eh? Home, quants cops no ho vaig llegir? Aquest noi se l'ha estudiat. A mi recordo això, el baix d'Imperi de la Llum, Tau de Sal i Nostàlgia. I la mirada, sí, no? La llum d'aurada aquesta. Sí, està mirant alguna cosa que reflecteix. A veure, m'ha encantat, eh? Sí, està molt bé. És difícil donar-li una imatge amb aquestes paraules. Sí, i és difícil que aquest no s'assembli a la del costat. Sí, això. Perquè de sobte tots s'assemblaven, dic, ai, s'ha de diferenciar d'alguna forma. Sí, sí, sí. Bueno, perquè se l'ha estudiat. Sí, me l'he llegit. Se l'ha llegit. I aquí ha entrat. Clar que aquí... Pues la poesia és oberta, no? I això és la literatura, és un significat obert, un significat connotatiu que cadascú ha de construir, però ell ha construït molt, molt a prop d'això. Ha construït molt a prop d'això. Ha anat així. Va, jo després quan vaig veure, dic, aquest noi ha agafat aquest procés, que és si sóc instint pur d'aquesta aigua d'això en vida. O sigui, l'aigua s'hagués escapat, no s'ha construït en altres. Jo és el que, la frase que, bueno, que és, la més important, i després que aquest tros d'aquí s'hi barreja el llenguatge, figura el del palíndrom, en la naturalesa, es queda pinassa i matissa. Perquè jo vaig vindre per aquí i dic, ostres, dic, si tot és pi. Jo hi venia aquí amb una gosseta, que es deia Nina, que és morta, i com visc aquí a la rebassada estic cansada, estic farta de passejar per aquí i estava per allà pel rutis. El sol d'hivern sobre les ones em massatge la pell, portal de l'ànima. Gener generós que em regala llenques de soledat damunt la sorra. Cada petjada, una illa. Gener que defuig la gentada i desplega tots els colors del fred, totes les veus de l'aigua. Gener que genera arxipèlags de passos, naufragis en un món fet a la meva mida. Gener que em fa genet d'un camí que perfila la costa tenaç, que m'allunya, m'empassa, em transforma, em dissol, inexcusablement, en la tangent del mar. Aquest poema té diverses, no? fa servir diverses metàfores i no sabia ben bé a quina agafar-me. Al final, potser la que vaig agafar amb més força és la de les passes arxipèlag, que a més surt, crec, recordant en dues ocasions, d'una forma o altra. I em va sortir una mica aquest dibuix, no? d'una noia entrant en un mar que alhora juga amb que és el blanc del fons. És un mar que pot ser un mar de pensaments o, jo que sé, un mar abstracte, no un mar blau. I que les passes que ha caminat la noia simètricament creixen davant seu en forma d'illes o arxipèlag. Després, un cop fet, vam fer l'apunt de que el poema repeteix i repeteix gener, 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 i apareix una noia amb banyador. I vaig preferir no canviar-ho perquè em sembla... una mica amb el que he dit abans del mar blanc, em semblava un tot el rato un mar molt,
molt conceptual. Llavors, crec que és més una projecció, un pensament, això d'entrar al mar. A més, crec que aquests dies de gener, que fa sol, fa fred, però fa sol, i es veu el mar pla, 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 convida't a entrar, que una mica la ment ja et porta a seguir les passes cap a dins. I llavors era una mica el que va sortint el dibuix. El descobert va ser en un dia gris, ennuvolat i plàcid. Dels pins degotaven instants d'una petita pluja minsa, persistent i encobridora. Caminàvem fins al mar. Teníem a prop el fortí de la Reina i el so llunyà de campanes de la catedral. A terra, les pinyes deixaven un rastre nou. Vam caminar fins al mar. L'olor de bosc entre la calma aturava el temps i les paraules. Entre tu i jo arribava un lent silenci. I quan vam ser al final del camí, just en aquell punt de la platja dels Cossis, vam descobrir un mar embravit que deixava al descobert la fúria i l'embat d'una força primigènia que ens va atrapar per sempre. Entre la placidesa i la tempesta, l'abraçada de mar vingué de lluny. Vingué d'altres mars que allí s'unien amb la petita pluja, minsa, persistent i encobridora. Ara caminem junts fins al mar. Aquest sí que em fa més... Aquest sí que em fa més gràcia comentar-lo. Aquest és el dibuix de tots el que més m'agrada com va quedar. Parla en certa manera d'una parella de persones que fan un recorregut fins a la platja dels Cossis i allà es deixen emportar per l'abraçada que ve del mar. I llavors a mi el primer que em va sortir és va intentar dibuixar una parella abraçant-se amb fervor, però abraçant-se. Però després rellegint m'adonava que aquesta abraçada que vingué de lluny de mar, no sé com ho fa venir, però no és literalment una abraçada, o és bastant més intensa que la intensitat que jo li associo a una abraçada. Per tant, bueno, els vaig dibuixar fent-se petons, i a més vaig aprofitar que és, crec que, l'únic poema que fa una referència explícita a Tarragona i a les campanes, i com que ja teníem la idea d'ubicar-lo més o menys aquí, vaig fer el contorn de la catedral vista des d'aquí, i ara me n'alegro de veure que no hi ha cap pi entremig i que el campanar del dibuix i el campanar real dialoguen bastant bé. Llavors, bé, content. Sí, ara farem una foto de grup, si voleu, tots aquí, a l'últim plafó, perquè ja ho deixem aquí. Hem fet un tast, podem continuar.